I precisament al voltant d'aquest tema volem conèixer l'opinió de les escoles de casa nostra. I per això saludem a Núria Serrano, ella és la directora de l'Escola General Prim de Reus. Senyora Serrano, moltes gràcies per ser amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Com valoreu aquest retorn a les aules que planteja el conseller? 14 de setembre, amb més de 15 alumnes a les aules, amb distàncies de seguretat, com ho veieu? Doncs bé, nosaltres hem rebut la notícia, bueno, esperant les dades del calendari pel proper curs i esperant les instruccions que ens arribin des de la conselleria, que són ells qui ens les han de donar, que de moment encara no ens han arribat, i a partir de que rebem les instruccions ens posarem a treballar per planificar de la millor manera el curs vinent. No sé si és més o menys el que preveien, començar un 14 de setembre i amb aquestes mesures de distanciament interpersonal. En principi, la data d'inici és la que preveiem, no ha variat. Era previst ja començar el 14 de setembre i les mesures, més o menys, doncs, estàvem, bueno, esperant, no?, quines es preveuen pel curs vinent. En principi, sembla que seran aquestes, però ja us dic que estem esperant, doncs, més instruccions, més detallades, perquè encara no les hem rebut. Parlant amb responsables del departament, sempre ens han dit que la situació a cada escola és diferent. No sé quina és la seva en particular. Com i de quina manera podríem fer front si tenen suficients aules, si els espais són els adequats, com l'Escola General Prim es pot preparar per aquesta nova normalitat, entre moltes cometes? Doncs bé, nosaltres ja hem començat a mirar els espais que tenim, a valorar els diferents supòsits de començament de curs, perquè, clar, cada van variant i llavors tenim supòsits A, supòsits B, i doncs mirant els pitjors casos i mirant els millors. Llavors, doncs, bueno, hem estat distribuint espais i tot dependrà de les mesures i del distanciament que haguem de tenir de cara al setembre. Però potser sí que ens faria falta algun espai en el cas de que hi hagués una mesura de distanciament més elevat. El conseller avui ha obert la porta també a prendre la mesura, la temperatura, a tots els alumnes abans d'entrar a classe. Això és factible? És una realitat que és possible cada dia? És una mesura complicada, perquè depèn de la quantitat d'alumnes que tenim, i estem parlant, doncs, de 380 alumnes. Si hem de prendre la temperatura, doncs serà una mica complicat, ja pel temps i també pels dispositius. Però si ho hem de fer, doncs, si ens ho manen les instruccions, doncs ens haurem d'adaptar i flexibilitzar a fer tot el que ens demanin. Fa dues setmanes que les escoles van reobrir amb aquest format d'acollida i tutoria per a alumnes que ho demanen. Com ha anat? Quin balanç en fa d'aquestes dues primeres setmanes? Doncs bé, és un balanç estrany, no? Perquè és veure l'escola des d'un punt de vista del qual no estem acostumats. Nosaltres estem acostumats a tenir una escola plena, viva i vivencial, i ara mateix, doncs, és molt difícil portar a terme aquest tipus d'escola, no? Llavors, doncs, bueno, amb molta cautela, amb molta cura, tenint en compte totes les mesures de seguretat que hem de tenir. Però vaja, veure amb alguns alumnes, doncs la veritat és que sempre és gratificant i ells també estan molt contents de poder-nos retrobar, encara que sigui una estoneta. Els sindicats de professors han portat aquesta reobertura als tribunals. No sé si vostè considera que això s'ha fet d'una manera ordenada o ha estat precipitada. Com ho veu? Bueno, nosaltres vam tenir les instruccions des del departament i hem intentat seguir-les de la millor manera possible, perquè tot es portés a terme el millor que poguéssim des de les escoles. Per tant, doncs, ens hem d'adaptar a la nova realitat que tenim. Núria Serrano és la directora de l'Escola General Prim de Reus. Moltes gràcies per ser amb nosaltres aquesta tarda i que vagi molt bé la fi del curs. Només els hi queda una setmana. Gràcies.